Bueno, partint de la base que és un concurs, no és un concurs oficial, sinó és un concurs lliure, es pot apuntar a tothom. Això és la gràcia que té aquí en Camp. És a dir, tenim colles que són més professionals, però també es barregen, que això és molt maco, amb gent normal de carrer i tal, i fan una festa molt maca. Bueno, entre tots fan una festa maca.